perquè els protagonistes eren estudiants de secundària, que s'ha fet avui al Palau de Congressos de Tarragona. I en parlem amb en Lluís Heredia, que és secretari del Col·legi de Psicòlegs de Tarragona. Senyor Heredia, bona tarda i benvingut al programa. Hola, bona tarda i moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-nos a parlar, com dius, d'aquesta macrojornada. Sí, perquè he vist, no sé si s'han complert les previsions que teníeu, però teníeu convocades 1.200 persones, això és moltíssima gent. Sí, 1.200 persones han estat i 300 online, total eren 1.500 persones avui. Déu-n'hi-do, no? Sí, moltíssima gent. I hem de dir que hi ha part dels instituts que volien accedir, per exemple, avui mateix m'han assabentat que s'han hagut de fer sortejos per decidir quines classes dels instituts podrien venir i quines no, perquè no hi havia aforament. O sigui que estem supercontents de l'impacte que ha tingut. Això vol dir, primer, dues coses. És la segona edició. Heu tingut més gent que la primera i hi ha hagut una resposta positiva en aquest sentit? Sí, la primera vegada teníem unes 100 persones online i a l'auditori em sembla que van faltar unes 80, 90 persones i ja et dic, ara, aquest any hem hagut de deixar joves d'instituts que s'han quedat en llista d'espera per poder accedir i online érem 300 que patíem si aguantaria el sistema de retransmissió online perquè era moltíssima gent, sí. Ha aguantat el sistema? Ha aguantat. Hem tingut altres ensurts, tota jornada de tenir ensurts. Si no, és que no és realista, no és una bona jornada, però ha anat tot molt bé, estem molt satisfets. Penso que els joves alguna cosa s'emporten cap a casa sobre el tema que tractaven, que era l'ansietat, que a més és un tema que ells van proposar per aquesta jornada perquè els van preguntar directament amb ells. Ah, sí? I, bueno, sí, fem... L'any passat, com que vam parlar de l'autoestima i va tenir bastant d'èxit, vam pensar que potser era millor fer una enquesta directament, preguntar als estudiants quins temes als adolescents, quins temes els preocupaven i els professors. I, bueno, el tema que va guanyar i amb bastanta diferència va ser l'ansietat, tant per part del professorat com per part dels alumnes. Així que ens hi van dedicar a desenvolupar expressament aquest tema. Perquè enguany en aquesta jornada hi participaven només alumnes de secundària o els professors també hi estaven convocats? Hi havia professors, bueno, els professors que acompanyen, per dir-ho, els estudiants, però hi havia més, que hi havia estudiants de quart d'ESO, de batxillerat i també de formació professional, de diferents branques relacionades amb la salut i també està obert al públic general. Hem tingut un centenar de persones que, bueno, s'han volgut apropar a compartir amb nosaltres aquesta estoneta. Em quedo una dada que m'ha cridat l'atenció de quan vau fer la convocatòria és que, d'acord amb l'Organització Mundial de la Salut, els símptomes de trastorn d'ansietat acostumen a aparèixer durant la infància i l'adolescència. Sí, sí. Sí, és veritat. És una cosa que em va sorprendre, no? Perquè sembla que sigui una cosa que anem desenvolupant més a mesura que van passant els anys i cada vegada tenim més neures i no la sabem gestionar i sorprèn que adolescents i sobretot canalla petita també ja ho puguin experimentar. Bueno, això és perquè pensem que, entre cometes, que els adolescents no tenen coses per què preocupar-se, però en tenen moltes. En tenen moltíssimes. El que passa és que nosaltres, des de la nostra visió més, diguem-ho així, de gent més gran, pensem que són coses que no són importants. Però que no siguin importants per nosaltres no vol dir que no ho siguin per ells. De fet, jo penso que si fessin tots una mica l'esforç de situar-nos en el context de la seva edat, doncs segurament, no? També recordaríem que hi havia coses que ens amoïnaven molt i que ara no ens amoïnen. Al final, el patir ansietat o no, no és una qüestió objectiva necessàriament. O sigui, no és que tinguis un perill evident o és que tinguis un problema evident. És que tens una manera d'entendre la realitat o et passen determinades coses i saps o no gestionar-les. O penses que saps o no saps gestionar-les. O sigui, al final és com te sents enfront de les demandes que t'està fent el context en una situació determinada. Què s'esteu trobant que els preocupa als joves a nivell d'ansietat? Ara ja ho parlo des de la part clínica, que suposo que en veieu molts al Col·legi de Psicòlegs i els professionals que hi esteu col·legiats.
Què preocupa als joves? Bueno, al principi de la... abans de la intervenció anterior et deia que l'autoestima és un tema. És un tema... mai els joves han tingut tants referents amb qui comparar-se, i ho diré clarament, no positius. No positius en el sentit de potser no realistes. ¿Vale? Anteriorment això era més difícil. És a dir, ara estem bombardejats contínuament de vides perfectes, vides que no existeixen. De fet, ara hi venim perquè les xarxes socials era un dels temes que avui volíeu abordar i enllaça amb això que estàs dient. Totalment. I de fet és el missatge, no? Hem portat a Lorena Gascón, que és una instagramer que té més de 400.000 seguidors a Instagram, i fa psicologia amb humor. I sí, sí. I un dels missatges que s'hi ha transmet és això, no? No és veritat. És a dir, no és veritat. És a dir, no pots comparar-te contínuament i no pots comparar-te amb aquest tipus de perfils perquè no són realistes. És a dir, això no existeix. Ets millor del que penses i has de saber entendre què és el que estàs veient, discernir del que estàs veient que és realitat o no. El mateix amb la informació, no? Ara que hi ha tant d'interès en saber triar bé la informació i saber discernir informació que és positiva i que em pot anar bé o és d'una bona font i informació que no. Llavors, hi ha com una mena de competició, t'arribaria a dir jo, extrema per representar ideals que realment no, potser no són, no es poden assolir en aquest sentit. I després vivim, abans ho comentava també amb els companys, en una societat plena de necessitats. És a dir, fa pues, molts anys no necessitaven tantes coses, no? Com ara. Clar, a més coses necessites, més necessitat tens tu de poder-les assolir per definir que has tingut èxit en aquest sentit. O sigui, tenir èxit ara què és? Tenir èxit ara és... Són moltes coses en comparació amb aquests models. Clar, això és viure amb una pressió constant, que si no saps gestionar correctament, doncs jo entenc perfectament que els adolescents tinguin ansietat. És que em sembla normal i em sembla... I no estic gens espantat, no? Perquè això succeeix i perquè ho puc entendre en el seu context, que és l'esforç que potser a vegades ens falta fer en altres, no? Hauríem de fer en altres. Una altra dada que compartíeu és que aproximadament un 6,7% de la població arriba a patir ansietat. No sé si és un percentatge elevat, no elevat, i si ha evolucionat amb el temps. Sí, sí. Hi havia un escriptor anglès que després, o sigui, quan va començar, ja et dic, el procés de mecanització de moltes tasques que abans no, feien les persones, va dir, a partir d'ara entrarem en l'era de l'ansietat. Ho va dir directament així. I jo penso que té raó, en el sentit del que estava explicant abans, no? Ara mateix tenim una sèrie de demandes, moltes vegades imposades per nosaltres, pel context, per el mercat, no sé ben bé com definir-ho, però és que vivim en una societat que sempre vol més i a vegades vol coses que no són possibles. Aquí hi ha el principal problema. Llavors, això no afecta només als adolescents. Clar, això afecta també als adults, no? Ara mateix, bueno, jo penso, no? Per exemple, com a pares, home, doncs jo, per exemple, els meus pares a mi no em van aportar tot el que podien, tot el que jo necessitava, però potser ara tenim la idea de que els nostres fills necessiten moltes més coses, no? del que necessitaven nosaltres abans. I això també és una pressió. És una pressió pels pares, no? Quantes coses són suficients? Quantes coses són suficients? I la sobreprotecció pot ajudar també a que hi hagi després una crisi d'ansietat quan t'enfrontes una mica al món real? La sobreprotecció és un problema. Sí, però és un problema perquè jo penso que és no tractar amb respecte l'adolescent.
L'adolescent, contràriament al que ara, bueno, o molta gent pensa, és una persona molt capaç. I jo penso que tenim uns adolescents molt capaços. O sigui, no m'afegiré al corrent, no, aquest de que tenim uns adolescents febles o que no saben respondre. No ho crec, no? Ara s'han parlat molt del que ha passat a València, no? Que els joves eren suposadament els primers que han aparegut per allà. Bueno, pues això és un símptoma. La sobreprotecció priva a la persona de desenvolupar estratègies que són útils per a la seva vida. Cuidao, això no vol dir que haguem d'estar a l'altre extrem, no? De no, ja s'espavilarà, no? D'alguna manera, que és el que passava abans, no. Hem de donar, i aquí és on està la feina, eines als nostres adolescents perquè aprenguin, ¿vale? Perquè tinguin possibilitats de superar amb èxit les exigències de la vida, però els hem de deixar fer amb ells. Clar, aquí és aquesta sensació de has d'estar present, has de donar suport, has de donar eines, però no has de fer per ningú. És a dir, perquè al final la persona ha de desenvolupar habilitats per quan tu ja no hi ets. Bueno, i això com a pares jo penso que és molt, molt fàcil d'entendre. Llavors sí que tenim una societat una mica més que ha tirat cap a la sobreprotecció, entenent d'alguna manera malament que el fet de tenir reptes, el fet d'haver de superar circumstàncies o de superar reptes o d'enfrontar-nos a situacions difícils, això és negatiu quan psicològicament això és totalment necessari per desenvolupar eines que ens permetin adaptar-nos a l'entorn. Això lliga amb una de les ponències, un dels convidats que teníeu avui era en Rafael Vizquerra, que parlava de l'educació emocional. Va en la línia, no?, del que... Però és un tema que es tracta a les escoles, el benestar i l'educació emocional. Jo, no sé, a la meva època, aquest tema ni existia ni es plantejava. Bueno, I a la meva tampoc. Carai, eh? I a la meva tampoc. O sigui, estic totalment d'acord amb tu. Es parla més d'educació emocional? Sí. Es parla suficient d'educació emocional? No. I et posaré un exemple molt clar. Avui, la jornada hem intentat que sigui molt participativa i, per exemple, Rafael, tant Rafael com Lorena, com Carlos, que ha participat en les ponències, han intentat fer preguntes als adolescents. Bueno, jo n'he fet una, ¿vale? I la pregunta que he fet és, bueno, i què? I com porteu això de l'educació emocional a l'escola? Us ensenyen moltes coses o no? Silenci absolut. Els hi costa, parlar a vegades? No, bueno, avui hem hagut de tallar les preguntes. Sí? Després de l'animat. Avui hem hagut de tallar les preguntes, no? Però era silenci absolut i no, sí, o sigui, la gent no sap molt bé si està rebent educació emocional o no. El que ja és un símptoma, no? Deia Rafael Vizquerra, de, hi ha gent que sap, hi ha gent que no sap, hi ha gent que no sap si sap. No? Pues, bueno, hi havia molta gent que no sap si sap realment sobre educació emocional. Penso que és una assignatura pendent. Estem avançant? Sí. La psicologia, i parlo, això és una opinió personal, i s'ha d'aprendre així, hauria de formar part de la formació reglada i bàsica de qualsevol persona? Jo penso que sí. Penso que sí. Penso que si no ho fem així, ens equivoquem. Perquè al final la persona haurà de desenvolupar aquestes estratègies d'una manera o d'una altra. Potser algú té sort. Teòricament, als centres educatius hi ha psicopedagogs, no? La figura aquesta existeix, però no sé si realment fan la feina que... No, no per qüestionar la seva capacitat, però si tenen encomanades les tasques que realment haurien de tenir encomanades. Depèn. Primer hi ha una ràtio exagerada. O sigui, vull dir, necessitem més psicòlegs. O sigui, això és evident. Necessitem professors de psicologia. Jo penso que sí. Necessitem professors que facin entendre la gent com funciona la seva ment, què són les seves emocions, si són bones, si no són bones, com puc enfrontar-me amb elles. Però només això, com pensem, no? Com acostumem a equivocar-nos quan pensem. Penso que són coses, sincerament, molt, molt, molt bàsiques, importants, que realment no s'expliquen a l'escola, perquè el psicòleg a l'escola al final acaba treballant principalment problemàtiques concretes, que s'ha de fer. Això s'ha de fer. És a dir, hi ha estudiants que necessiten una atenció
especialitzada o problemes particulars que requereixen d'un professional de psicologia que estigui allà, en aquell context, en aquella família. Això és evident. Però jo estic parlant d'una altra cosa. Estic parlant no d'intervenció, estic parlant de prevenció, estic parlant de formació, estic parlant d'avançar-nos als problemes. I penso que aquí està el gran problema, no? El tema pendent. I la jornada va una mica en aquest sentit, no? No esperem a que la gent tingui problemes d'ansietat. Expliquem per adavantat què és l'ansietat i quines coses podem fer per intentar no caure en nivells d'ansietat que siguin perjudicials per nosaltres, perquè no tota ansietat és perjudicial, és a dir, és normal tenir ansietat. I això també ho remarcàveu, no? Que l'ansietat en si és un estat emocional també, que l'hem de saber gestionar. Clar, el problema és quan aquesta ansietat ens domina. Exacte. I saber determinar-ho. Fixa't que una de les coses que més els preocupava als adolescents és com sé quan tinc un problema i quan no. És una pregunta molt típica. Jo els diria, ho sabràs, tranquil, que ho sabràs. El problema és que quan ho saps ja no... Ja és tard, no? Quan ho saps. Quan ho saps ja és tard, sí. Però moltes vegades, fixa que els ponents també, no?, els hi han donat alguna, no? Bueno, i a vegades no passa res. I a vegades si tens el dubte de si passa o no, per què no vas a preguntar a un professional? No? Quan tu penses que pots tenir algun problema de salut física, no vas al metge i preguntes, potser el metge et dirà, doncs mira, no tens res, no et preocupis, queda't tranquil. Això és normal. Però no és normal fer-ho amb un problema de salut mental. Per què? O sigui, quina és la raó si, lògicament, sembla que seria una cosa doncs, molt raonable, no? Jo penso. Home, però no ho fem, no? Els recursos de salut mental també són molt limitats, almenys en l'àmbit públic. En l'àmbit privat trobes, però en l'àmbit públic has d'estar molt malament per poder-t'hi acollir. Sí, aquesta és... Bueno, ara d'aquí és el tema de salut, que no està en educació, però és que, sincerament, la psicologia doncs té diversos fronts oberts, efectivament. I això fa ciutadans que per condicions econòmiques, personals, s'ho poden permetre i persones que no. I és un problema greu. És un problema molt greu, un problema com per tenir a primera plana a molts puestos i preocupar-se, no? Perquè això es solucioni. Però, bueno, mentre això passa, i jo penso que anirem a millor, jo penso que no tenim cap més remei que anar millor. Bueno, el fer jornades d'aquest tipus on li dones un espai a l'adolescent, que també tenen un caràcter una mica de desenfadat, que no són xerrades acadèmiques, no? Arribar l'adolescent a una xerrada acadèmica o molt tècnica no funcionarà. Llavors, fer coses que siguin semilúdiques, no? Que a més es puguin ajuntar molts, que faci també sensació col·lectiu. Penso que tot això pot ajudar. I l'impacte en la vida d'aquestes persones no es pot saber, no es pot calcular. No saps què passarà amb una persona que ha sentit parlar sobre l'ansietat quan era adolescent, quan sigui gran o no. És molt difícil, però jo tinc l'esperança de que serà positiu. Suposo que el fet de que ho puguin compartir així en grup, això també ajuda, perquè és allò de no estic sol, no em passa només a mi. Hi ha més gent que està com jo. Exactament. I això, ajuda, això. Fixa't que... Sí, totalment. I fixa't que per l'adolescent el grup és una cosa molt important. No? Hi ha una separació dels pares, no? Jo ja sóc una cosa diferent, no? Diguem-ho així, i tinc estic cercant la meva identitat, no? I la meva identitat té molt a veure amb el grup, de manera que el que hi és en el grup, que pot ser coses més positives o més negatives, no? Però si fem compartir en el grup coses que són positives per ells, jo, tal com deia, estic esperançat en que això pot tenir un impacte molt positiu en aquestes persones quan siguin més grans. I una mica des de la delegació del Col·legi Oficial de Psicologia estem treballant en aquesta jornada per poder intentar fer això. I faig crida a tot aquell que es vulgui sumar, institucions, empreses, fundacions, que pensin que aquest tipus d'iniciativa val la pena i poder-la fer més gran, perquè gent volia venir i no ha pogut. O sigui que jo encara hi ha espai.
1.200 persones, ja ho heu fet, entenc que la sala August del Palau de Congressos de Tarragona, que és la sala més gran, ja no sé si teniu un espai més gran a Tarragona per poder fer això, eh? Bueno, algun hi ha. No, no. No exactament a Tarragona, però ja estem pensant, ja estem pensant. Però bueno, això ja és preveient en el futur cap a on podem anar. Jo penso que la jornada de Batabat va néixer com un experiment. Jo me'n recordo que quan ho van proposar al principi pràcticament ens van dir que estaven bojos a juntar tants adolescents en un auditori tantes hores. T'he de dir que el seu comportament és, jo penso que molt, molt, molt correcte. Participen, fan preguntes, tenen el seu tarannà, nosaltres tenim el nostre. És a dir, tenen el seu tarannà, això també s'ha d'entendre, però penso que val la pena. Penso que val la pena i tant de bo en els pròxims anys això pugui consolidar-se, que seria el que ens agradaria. Senyor Heredia, se'ns acaba el temps, però és que un dels ponents m'ha fet tanta gràcia. Carlos Vico, especialista en l'àmbit de la supervivència extrema, que té la capacitat de sobreviure al desert amb una cantimplora buida. O sigui, aquest personatge és real? És real i més real del que pensa. És una persona molt implicada, no només amb això, fixa't, ara mateix havia vingut de València perquè està ajudant als afectats de la Dana, però ell mateix explicava que ha fet 50 i pico viatges al voltant del món en reptes de supervivència. Estar al desert sense aigua i menjar, sobreviure en situacions climàtiques extremes. Per què portàvem una persona especialista en supervivència aquí? Primer, per distingir el que és una situació de supervivència del que no ho és. Això sembla una cosa molt evident, però a vegades no ho tenim tan clar. És a dir, a vegades vivim determinades situacions com si fossin de supervivència i potser no som per tant. És a dir, no morirem exactament. I després, per saber, en una situació tan extrema on ja hi ha molta por, ansietat, pànic, què és el que serveix? ¿Vale? Què és els mecanismes que ell utilitza? I ell ho ha explicat molt bé, no? Mecanismes que ja coneixem, no? De relaxació, de control de la respiració, de no permetre que els recursos cognitius, no? De la nostra ment no estiguin disponibles per cercar solucions. Ell ho ha explicat molt bé, la preparació, no? És a dir, entendre la por com un reflex d'aquelles zones que jo penso que fallaran en el meu repte, per poder treballar amb elles, o sigui, no com una, no com qualcom negatiu, sinó com algo que m'està informant de quins són els punts que jo he de reforçar per poder tenir èxit en aquest repte. I com moltes coses que vius en aquestes situacions extremes poden aplicar-se, no? en certa mesura al nostre dia a dia, no? Com podem aprofitar aquest coneixement. I us he de dir que jo penso que ha connectat molt, molt moltíssim amb els adolescents, precisament. No en dubto. Hem estat xerrant amb en Lluís Heredia, secretari del Col·legi de Psicòlegs a la demarcació de Tarragona, d'aquesta jornada que han fet avui aquest matí al Palau de Congressos de Tarragona, amb 1.200 persones in situ, més 300 que estaven connectades online amb aquesta jornada de bat a bat per apropar la psicologia parlant d'ansietat amb els més joves. Moltes gràcies. Ha estat un plaer estar amb vosaltres. Moltíssimes gràcies per l'interès. Fins la pròxima. Adéu-siau. Fins la pròxima.